Bé, bon dia. Bon dia a tothom. Benvinguts al cicle de debats Catalunya Social, propostes del tercer sector, que organitza la taula del tercer sector en col·laboració amb el diari Ara i l'Ateneu Barcelonès, que ens acull. Avui celebrem el debat número 22 del cicle per donar veu a les propostes de les entitats socials per avançar cap a una Catalunya més social. I avui el tema és el preu de l'energia, factor clau en l'augment de la pobresa energètica. Com és habitual, l'acte consistirà en la presentació del document de l'informe que tots teniu a la mà, que el presentarà la Marta García, directora d'Ecoserveis i autora coordinadora de l'informe. I seguidament establirem un debat amb tres experts, que són la Susana Roig, directora d'Intervenció Social de Creu Roja de Catalunya, Antonio Toribio, coordinador del Servei de Pobresa Energètica i Inserció al Districte de Nou Barris de l'Associació Benestar i Desenvolupament, en representació d'ECAS, i Sònia Lacalle, advocada del programa Sense Llar i Habitatge de Càritas Diocesana de Barcelona, en representació de Càritas Catalunya. En acabar les intervencions, obrirem un debat entre els assistents per aprofundir sobre les qüestions tractades. Abans de començar, però, voldria que la presidenta de la taula del tercer sector, la Francina Alsina, ens adreçés unes paraules de benvinguda. Francina, sisplau. Molt bon dia a tothom i benvinguts. Avui aquest és el número 22, és el celebrarem aquest 22 debat dels cicles... Perdó... de debat que organitzem des de la taula. Com molt bé ha dit l'Ignasi Aragai, us presentarem aquest informe que és el preu de l'energia, factor clau en l'augment de la pobresa energètica. És un tema cabdal i estratègic, i més avui que tots hem notat el fred que està fent al carrer, no? El fred aquest que ens espera aquests dies. Amb la publicació d'aquest informe des de la taula del tercer sector, volem remarcar que l'energia és un bé que influeix directament en la possibilitat de viure una vida digna. És un dret bàsic, no és un caprici, l'energia. I tots hi hauríem de tenir-hi accés, però a un preu just, que es pogués fer de forma generalitzable i igualitària. No pot ser que l'energia acabi sent un privilegi per a pocs, sinó que el que ha de ser és un dret per a tothom. Lamentem molt que fins ara, tant a Catalunya com a Espanya, les polítiques energètiques s'han regit fonamentalment per consideracions econòmiques, ignorant que l'energia té una importància de dimensió social. Així doncs, un pas essencial per lluitar contra la pobresa energètica és reconèixer que l'energia és un dret fonamental per tenir una vida digna. El preu de l'energia té incidència sobre el benestar, tant a nivell físic com psicològic. Segons les últimes dades de l'IDESCAT, a Catalunya més de 645.000 persones tenen dificultat per pagar els subministraments. Sense anar més lluny, les despeses energètiques domèstiques han augmentat un 40% en els últims 10 anys. Això afecta la butxaca de milers de persones i també arriba a produir situacions d'angoixa. No m'agrada marejar massa la gent amb xifres, perquè al final t'acabes perdent, però l'estat espanyol és l'estat membre de la Unió Europea amb un major increment de preus de gas per consumidors domèstics, més del 70% des del 2010. A nivell domèstic, a l'estat espanyol una família que pagava de mitjana l'any 2008, per exemple, 1.566 euros en concepte de despeses energètiques, l'any 2018, pel mateix consum, estaria pagant 2.238 euros, és a dir, un 40% més. El preu de l'electricitat no ha parat d'augmentar en els últims 10 anys. Aquest increment representa que el 2016 es pagava un 66,7% més per l'energia que el 2006, mentre que l'IPC només ha augmentat un 14,7%. Si parlem de les propostes que fem des de la taula del tercer sector, cal posar èmfasi en reclamar que s'apliqui un IVA reduït o superreduït al consum energètic a les llars i en demanar que es dissenyi també un bo social pel gas.
En el marc del debat d'avui, també és un bon moment per posar en valor la gran tasca que fan les entitats socials del nostre país per lluitar contra la pobresa energètica. Des del tercer sector s'ha de seguir empoderant a les persones en situació de vulnerabilitat perquè tinguin el màxim coneixement possible i, per tant, quan un té coneixement pot prendre decisions per saber com reduir el preu que paguen per la seva factura, però també sobre quin tipus de model energètic fomenten en el seu consum energètic. Finalment, subratllar o recordar la importància de les organitzacions del tercer sector com a societat civil organitzada que pot contribuir a la transformació del sistema energètic exercint una acció d'incidència política realment efectiva per exigir que el preu que estem pagant per l'energia sigui realment un preu just. Moltes gràcies a l'equip d'Ecoserveis, liderat per la Marta García, que ha elaborat l'informe que presentem avui. També moltes gràcies a les entitats que participeu avui en el debat i a totes les entitats membres del grup d'habitatge i pobresa energètica de la taula del tercer sector. Moltes gràcies, evidentment, a l'Ateneu de Barcelonès per acollir-nos de nou i, com no, moltes gràcies a l'Ignasi Aragay per moderar el debat d'avui. Gràcies a tothom i que sigui un bon debat. Bé, a continuació, l'autora de l'informe, la Marta García, ens presentarà breument el contingut de la publicació i ens plantejarà alguns interrogants i qüestions que després tot seguit debatrem. Marta, sisplau. Bé, bon dia. Moltes gràcies a tots per estar aquí. Agrair i reconèixer doncs, a la taula l'oportunitat i l'encert de triar un tema com aquest, no? en relació a una de les causes de la pobresa energètica. Mireu, en els últims anys, molts agents i el tercer sector per descomptat doncs, han alertat de l'increment de la pobresa energètica i de la necessitat d'establir mesures preventives que s'adrecin a cadascuna de les causes que l'exacerben. Existeixen iniciatives, experiències, teniu eines, instruments des del tercer sector, des de l'administració local. Diferents actors actuen sobre la primera de les causes, sobre les circumstàncies individuals, com els ingressos, l'estat de salut. Existeixen no? Eines de suport a l'usuari en situació de la vulnerabilitat que actuen sobre aquesta causa. També cada cop més veiem iniciatives, experiències, projectes que treballen sobre la segona causa de la pobresa energètica, que és la mala qualitat de l'edificació. Hi ha projectes de rehabilitació en edificis on viuen persones en situació de vulnerabilitat, hi ha experiències, iniciatives que apliquen, per exemple, materials de baix cost per intentar millorar una mica el confort a les llars. Però pel que fa a la tercera de les causes, el preu de l'energia, segurament perquè hi ha poc marge de maniobra, doncs perquè com a individu sembla que podem fer poc, no? perquè no controlem nosaltres el preu, no identifiquem tantes iniciatives ni tants projectes ni tant debat entorn al preu. No? Per tant, crec que és molt interessant aquest dossier perquè ens permet aprofundir i desplegar tot el potencial, almenys d'informació, per a que tots els consumidors, tots els usuaris d'energia en general i en particular els consumidors en situació de vulnerabilitat doncs coneguin, puguin entendre i intentar al final pagar una mica més d'una banda en les nostres factures i de l'altra intentar exigir a un altre nivell un preu just per l'energia. Tant el tercer sector com les administracions com qualsevol de nosaltres crec que som capaços d'identificar que l'increment de preu té un efecte sobre el consumidor, té un efecte sobre el benestar de les persones. D'una banda ens donem compte que cada cop, això si penseu segurament en les vostres factures de casa, cada cop les factures d'energia representen més pes
dintre dels pressupostos familiars. Cada cop destinem més a pagar factures d'electricitat, factures de gas. També ens donem compte que el nivell de vida no puja al mateix ritme que pugen els preus de l'energia. No? Comentava abans la Francina, no? Aquesta bretxa entre l'increment dels salaris i l'increment de les despeses energètiques es situa o s'ha situat en els últims anys en un 40%. I ja entrant una mica en el concepte, en entendre com funciona, com es crea el preu de l'energia, que expliquem en el dossier, l'energia no té un preu únic, com podria ser uns altres serveis. Per exemple, en el subministrament d'aigua, nosaltres, en funció del municipi on estem, sabem el preu que té l'aigua. No? L'energia no és única, depèn de la font que ens subministra l'energia a casa. No? Tots tenim una xarxa d'electricitat, tenim accés a l'electricitat, però hi ha altres fonts que ja no depenen. Depenen d'on vius, de quin tipus d'habitatge tens, no? Per exemple, el gas natural. Si pregunto aquí quants teniu electricitat, segurament, bueno, segur tots teniu electricitat, però no tots teniu accés a gas natural, perquè no arriba a tot arreu la xarxa de gas natural. Hi ha municipis que arriba el gas propà, per exemple, canalitzat. El gas propà és més car que el gas natural, per tant, ja hi ha unes diferències simplement per viure en un lloc o en un altre. O fins i tot una altra font, que també treballem en el dossier, el butà. No? El butà, la bombona, que moltes de les persones a les que ateneu des del tercer sector utilitzen butà, doncs perquè els permet controlar més, no? Perquè compren una bombona i saben, ja l'han pagat, i llavors fan un consum. Però penseu que el butà pot resultar més car. Després ho veiem. Com us deia, l'energia no té un preu únic. Depèn de la font d'energia. Però en el dossier sí que hem detallat i hem explicat una mica cada font. No? Però el que sí que m'agradaria expressar avui en la presentació doncs és que bàsicament totes les fonts tenen una estructura similar de preus. Hi ha una part d'un import fixe, tant en electricitat com en gas com en propà, paguem una part fixa, una part variable que depèn de les condicions de mercat i una part d'impostos. Pel que fa als impostos, els subministraments energètics estan gravats amb un tipus impositiu del 21%. I aquí és on va la primera reflexió. Si l'energia és un bé essencial, és un bé de primera necessitat, no s'hauria d'aplicar un IVA reduït o superreduït? De fet, la directiva europea d'IVA ho permet. Per tant, hauríem d'exigir, i és una de les propostes, no? Que des del dossier fem, que des del tercer sector es pot exigir que s'apliqui un IVA reduït o superreduït als subministraments d'energia. Un altre impost que paguem en les factures de subministrament és l'impost d'electricitat. Si mireu les vostres factures d'electricitat veureu un concepte que és l'impost d'electricitat. En la factura de gas veureu que posa impost sobre hidrocarburs. És un impost especial. L'impost especial es justifica per la necessitat, impostos especials, per exemple, també hi ha sobre el tabac, sobre les begudes alcohòliques, val? I es justifiquen per la necessitat de protegir el medi ambient i la salut de les persones. Aquesta és la justificació d'un impost especial. Llavors, pel que fa a l'impost d'electricitat, primer apunt, bueno, tècnic, que es troben les factures, però que crec que és rellevant. Paguem també l'IVA d'aquest impost. Per tant, s'està gravant doblement un impost. Això no és just i, evidentment, us pensarà que no pot ser. Doncs sí, sí que pot ser, és legal. La llei d'IVA ho permet, però això no treu això que sigui just i que sigui discutible. No es pot gravar doblement un impost. Val? I això l'impost d'electricitat ho té. Segon punt de l'impost d'electricitat, si es justifica per la protecció de la salut, sembla coherent pensar o demanar que es destini part d'aquest impost a abordar la pobresa energètica. Aquest impost el gestionen les comunitats autònomes, per tant, podríem exigir
a les comunitats autònomes que destinin una part d'aquests ingressos, ja que són un impost especial per protegir les persones, a mesures per pal·liar la pobresa energètica. I com a últim apunt de l'impost de l'electricitat, concretament, o sigui, l'impost especial, només el de l'electricitat, els impostos especials es justifiquen per gravar el consum. Val? En el gas, l'impost d'hidrocarburs grava el consum, però en l'electricitat també grava la part fixa de la factura. Val? I això creiem que tampoc és molt lògic. O sigui, s'hauria de gravar el consum si nosaltres paguem un impost especial pel número de cerveses que bevem, pel número de cigarretes que fumem, per tant, pel número de quilowatt-hora d'electricitat que utilitzem. No té sentit que paguem per tota la resta. Val? Això és per la part d'impostos, que ja hem dit que totes les fonts comparteixen. Després, totes les fonts, pel que fa a la seva fixació de preus, comparteixen una part d'import fix, una quantitat que fixen els estats per pagar, d'una banda, l'ús i el manteniment de les xarxes. Val? Això és lògic, doncs, perquè quan nosaltres donem un interruptor a casa perquè l'electricitat arribi a casa, calen molts agents perquè tot el sistema funcioni. Per tant, sí que té una lògica que això es pagui. Val? Els impostos fixes també graven o fan pagar uns càrrecs, uns peatges, per donar garanties als agents que operen al mercat. Val? Per exemple, doncs, el regulador d'energia, que a Espanya és la CNMC, doncs, pel manteniment de la CNMC hi ha un càrrec que cadascú de nosaltres paguem a la factura. Val? I per últim, dintre de costos fixos, també paguem una descàrrega al consumidor de decisions polítiques o empresarials qüestionables o errònies. Per exemple, fins fa poc pagàvem amb les nostres factures d'electricitat un concepte que s'anomenava moratòria nuclear. O ara estem pagant en la factura del gas per una central que no funciona de magatzematge de gas, que és el Castor, o per una central regasificadora a Gijón. Us poso un exemple, el Musel, que es va construir a menys de 2 quilòmetres d'un nucli urbà i no pot entrar en funcionament. Però abans de començar-se a construir ja sabia que estava a menys de 2 quilòmetres. Per tant, aquestes decisions són qüestionables i no és just que descarreguin sobre el consumidor. I que nosaltres, els consumidors, haguem de pagar durant 20 anys, durant 30 anys, decisions polítiques concretes. Val? Per tant, el que demanem en l'informe, doncs, és que hi hagi pactes d'estat estables que assegurin que el consumidor no haurà de pagar per decisions puntuals d'un govern concret. I d'altra banda, demanem una auditoria de costos. Està molt bé que haguem de pagar per l'ús de les xarxes, doncs, per la xarxa de distribució, per la xarxa de transport, però els consumidors tenim dret a saber com i quan i quins costos s'han fet servir o s'han utilitzat aquell any per mantenir aquest sistema. I fins a la data, doncs, la forma de fixar aquests preus és bastant opaca. Diguéssim que són les companyies les que declaren el que s'han gastat i els consumidors ho paguem, sense que hi hagi una auditoria i un control de què s'ha gastat, quan i es pugui valorar diferències. No? Per últim, en les factures paguem una part variable, que aquesta ja depèn del preu que fixa el mercat. I això sí que ja depèn de cada font. Per què? Mireu, per exemple, en el cas del gas, som molt dependents energèticament. Depenem en més del 80% d'importacions. Penseu que l'estat espanyol importa cada dia 20 milions d'euros en gas. 20 milions d'euros diaris, 7.000 milions d'euros a l'any en importacions de gas. Això es fa molt dependents energèticament i la nostra seguretat, bueno, a nivell geopolític, doncs, és complexa. Com deia la Francina, som el país de la Unió Europea que més ha pujat els preus de gas a nivell domèstic en els últims 10 anys. Més del 72% de tota la Unió Europea. Pel que fa a l'electricitat,
Malauradament, també paguem una de les electricitats més cares d'Europa, tot i que el nostre nivell de vida no sigui comparable al de molts altres països europeus. El preu de l'electricitat es fixa mitjançant un sistema que es coneix marginalista, que això vol dir que fixa que cada hora fixa el preu la tecnologia més cara que entra al sistema. No entraré ara en detall per no allargar-me, això ho trobareu al dossier, però perquè us feu una idea, és com si anéssim a la llotja de peix i trobem rap i sardina i haguéssim de comprar tot el peix al preu del rap, simplement pel fet de que hi ha rap aquell dia en el mostrador. Doncs això passa amb l'electricitat. Hi ha tecnologies barates, hi ha tecnologies cares. El dia que entra una tecnologia molt cara, paguem tota l'energia al preu de la tecnologia més cara. Això en el dossier ho trobareu detallat. Per tant, aquí, quines propostes demanem en el dossier? Quines propostes fem? Doncs primer, que aquestes subhastes siguin més transparents, d'una banda, i d'altra banda que ens comencem a plantejar, que comencem a exigir un canvi de model energètic cap a tecnologies que depenguin menys de combustibles fòssils i que siguin més barates. Una tercera part de l'informe del dossier es dedica a detallar o a identificar les mesures que ja existeixen per protegir el consumidor pel que fa al preu. Existeixen? Bueno, sí, però són insuficients i incompletes. I l'exemple més clar, i que tots vosaltres segur que coneixeu perquè està a l'ordre del dia aquests mesos, és el bo social. El bo social és un descompte sobre la factura d'electricitat en funció d'uns criteris de renda i amb uns límits de consum. A l'octubre es va presentar, va entrar en vigor el nou Real Decret de bo social per l'electricitat. A dia d'avui encara tenim moltes incògnites en el seu desplegament. Segurament molts de vosaltres heu tingut experiències en la sol·licitud, en el tràmit, veieu que és molt farragós, molt complex, costa d'entendre. La pròpia memòria del Real Decret, o sigui el Ministeri, ja fixa la seva efectivitat amb un 45%. O sigui, ja està dient que de tota la gent que s'hi pot acollir, només ho faran el 45%. Per tant, ja estan reconeixent des del principi, des del minut 1, que algo falla. A nivell d'informació, a nivell de complexitat de tràmits, el que sigui. Però no pot ser. O sigui, un bo social que ha de protegir a les persones que estan en situació de vulnerabilitat ha de ser fàcil, i si han de poder acollir, hauria de ser automàtic, de fet, no l'haurien ni de demanar. Per tant, en el dossier, què reclamem? Quina proposta fem? Doncs que hi hagi, primer, bo social per altres fonts d'energia, no només l'electricitat. A casa tenim gas natural, propà, butà, també tenen dret a un bo social. Que hi hagi una simplificació de tràmits i que hi hagi una estabilització en el sistema de finançament. Penseu que des que es va publicar el primer bo social, el 2009, el sistema de finançament sempre s'ha impugnat als tribunals i hem acabat pagant els consumidors. Això ho trobeu explicat en el dossier, però bàsicament l'Estat en el Real Decret sempre diu que paguen, que han de pagar el bo social les empreses. Ho formula de tal manera que les empreses impugnen, ho van pagant, les empreses ho van pagant, impugnen, els tribunals els hi donen la raó i l'Estat els hi ha de tornar, l'Estat i els consumidors, el que els hi devia més els interessos. Per tant, estem pagant interessos per un mal sistema o per una mala fixació del sistema de finançament. Per tant, cal que es defineixi de forma clara i sense dubtes qui ha de pagar i com s'ha de pagar aquest bo social. I bueno, per no allargar-me més, doncs, tot i que ja heu vist que el mercat energètic doncs, és complex, també és veritat que existeix una opacitat que acaba perjudicant el consumidor. Per tant, des del tercer sector necessitem una massa crítica per combatre, d'una banda, l'asimetria informativa
i per seguir reforçant l'accés a la informació a les persones que atenem, ja sigui per reduir les factures com per canviar de model energètic. I per últim, necessitem massa crítica per contribuir com a societat civil organitzada a la transformació del sistema energètic. Esperem que aquest dossier sigui una eina útil i de referència i doncs, qualsevol cosa, aquí estem. Moltes gràcies. Ja, moltes gràcies, Marta. Has estat molt clara, i el tema a vegades no ho és, no és fàcil. Per anar més a fons amb aquestes qüestions i mirar com això afecta en el dia a dia, convido a pujar a l'escenari a Susana Roig, directora d'Intervenció Social de Creu Roja Catalunya. Susana, gràcies. Antonio Toribio, coordinador del Servei de Pobresa Energètica i Inserció al Districte de Nou Barris de l'Associació Benestar i Desenvolupament. Gràcies, Antonio. I Sònia Lacalle, advocada del programa Sense Llar i Habitatges de Càritas Diocesana de Barcelona. Se sent bé? Diria que no se sent. Ara, sí? Sí? Molt bé. Bé, moltes gràcies. Si us sembla bé, començo fent preguntes i entaulem el diàleg. Susana, quin és el perfil de la població a la qual esteu atenent al marc de la pobresa energètica? Quin tipus de i quines accions feu per pal·liar-la? Quin tipus de persones us adreceu i us arriben i quin tipus d'acció feu per pal·liar? No? Hola, primer de tot moltes gràcies per poder assistir en aquest debat. Bé, a Creu Roja el perfil de persones que estem atenent amb pobresa energètica en el fons són les persones que estem atenent amb els programes en general d'atenció a la pobresa, perquè com hem dit moltes vegades la pobresa energètica no deixa de ser avui en dia una cara més de la situació de la pobresa de les famílies amb les que estem atenent, sobretot de col·lectius vulnerables a les entitats del tercer sector. Malauradament, nosaltres hem vist com hem anat evolucionant, no? I estem parlant ja de situacions de pobresa crònica amb les persones que estem atenent. Això vol dir que l'últim any han estat en pobres i durant com a mínim 2 anys dels últims 3 han estat en una situació de pobresa. I hem vist com en els últims anys ha pujat 40 punts en quant que les persones tenen problemes amb pobresa energètica, és a dir, que no poden mantenir la seva llar amb unes condicions adequades i avui en dia ja estem parlant de més del 80%. És a dir, que pobresa i situacions de pobresa energètica és el mateix. Són persones que tenen uns ingressos inferiors a 800 euros al mes, majoritàriament entre 300 i 600, majoritàriament, i un 12% d'aquesta població no està rebent cap ingrés. També ens trobem amb població que malgrat estar treballant està encara en situació de pobresa i per tant no poden també tampoc fer front a aquestes factures. 3 de cada 10 persones que nosaltres estem atenent en programes de pobresa estan treballant, però els seus ingressos doncs, són inferiors també amb uns salaris inferiors als 800 euros al mes. I malauradament el 68% estan desocupats i fins i tot hi ha un percentatge molt important que ja fa més de 6 anys en una situació de desocupació, per tant una perpetuació no, de la falta d'ingressos. Generalment aquest col·lectiu destina entre 300 i 500 euros a les despeses d'habitatge i evidentment els consums doncs, van d'entre 100 i 200. Evidentment, si fem números, si tenim un ingressos de per sota dels 800, que estem entre 300 i 600, ens engastem en habitatge, això veiem que ràpidament tenim un problema, no? I aquest és el que ens trobem. Franges d'edat, doncs, la població envellida, els majors de 60 anys, és un dels col·lectius que també està molt afectat amb el tema de la pobresa energètica.
malauradament ells no poden fer poc per augmentar aquests ingressos. Tenim pensions molt baixes i per tant el preu de l'increment de dels subministres ho fa difícil, i després doncs estrangers entre 40 i 49 anys, 50 i 59 són majoritàriament el col·lectiu al que ens estan adreçant. Les famílies, com més membres, més dificultat, també els consums augmenten i per tant els ingressos és un problema, i les famílies monoparentals, generalment format per mares i fills, en el qual l'ingrés és petit i fer front a totes les despeses és un problema. En relació a quines activitats o quines accions o que estem fent Creu Roja per pal·liar aquesta situació, bé, fem diverses accions. Per un costat estem ajudant a cobrir alguns rebuts, per tant estem fent front a alguns rebuts d'impagaments per part dels usuaris i les persones que s'acosten a Creu Roja. També fem accions més de sensibilització i de treball i d'apoderament de les famílies per un tema més d'estalvi energètic, perquè siguin conscients a on tenen fugues, no, de despesa, i que per tant què poden contribuir ells amb els seus hàbits a reduir aquesta despesa, i per tant des del consum responsable, etc. Després, petits arranjaments en el domicili, ja sigui un tema d'obertures, de poder fer que, no, millorar l'aïllament, o fins i tot a vegades doncs poder proporcionar fins i tot una caldera, perquè no tenen aigua calenta i no poden fer front doncs a aquesta despesa, no? I finalment tenim acords de col·laboració amb les diferents subministradores, són convenis globals que en aquest cas tenim com a Creu Roja a nivell estatal, i el que fem és aliança amb ells, doncs, amb aquest compromís de poder donar resposta a la pobresa energètica, ja sigui doncs, amb aquests tallers, amb ajudes finalistes, no? Per ajudar a fer petites reparacions o entregues de petits kits d'estalvi. Per exemple, que són doncs, des de bombetes de baix consum, pot ser reductors de cabal, no? de l'aigua, o pot ser doncs, aquells bidonets que poses a la cisterna del vàter, perquè quan tiris la cadena doncs no gastis tanta aigua. No? A vegades són petites coses, però que realment amb aquests ingressos que hem dit a les famílies que estem atenent doncs, tenen un gran impacte. Ara parlaves de les empreses, diguem, de les subministradores. La pregunta és per tots i la pot contestar qui vulgui. Quina és l'actitud en general de les empreses quan us adreceu a elles demanant col·laboració, demanant comprensió o demanant reduccions o alguna mesura més estructural, diguem? Bé, en general hi ha com dues vessants. Hi ha una vessant en general de poder donar resposta o col·laborar amb la situació de pobresa, però també ens manifesten que tampoc és únicament un problema d'elles la situació de la pobresa energètica, no? Ells ens retornen una mica quan nosaltres diem que la pobresa energètica és una cara més d'una moneda, no? Una cara de la moneda de la pobresa. Ells t'ho retornen i diuen, clar, jo no puc solucionar, no? Doncs el problema de la pobresa. Sí que és veritat que en els últims anys s'han avançat i com a mínim hi ha l'actitud d'acostar-nos i de fer complicitats amb les entitats per donar resposta. Sí que ja tenim dificultats amb l'aplicació de la llei catalana, no? La 24/2015, perquè ara amb l'entrada en vigor del bo social nou doncs, no, sembla que hi ha com un buit aquí legal, no? Doncs sobre realment quan o quan no aplicar una llei o una altra, no? Sobretot per evitar els talls de subministraments. Ara parlaves del bo social, Antonio, en el cas d'aquest nou accés al bo social, com està afectant això? La ponent en parlava, la Marta, està realment generant aquests problemes d'accessibilitat? Sí que és veritat que l'accés al nou bo social, arrel del canvi a l'octubre, sí que provocarà que aproximadament un 70% de les persones que gaudien del bo social deixaran de poder tenir aquest descompte a la factura d'electricitat. Això és increïble, no? Un 70%, reculem un 70% de cop. Un 70% de les persones que ara estaven gaudint. Sí. Clar, llavors, i a més el que deia la Marta, a banda d'aquest 70% que deixen de gaudir, n'hi ha un 45% que ja és el que diu el propi Reial Decret, que serà només assolit per el volum
de gent que podria gaudir. O sigui, que n'hi ha un 55% que ja assumeixen que no arribarà a gaudir. Que aquí és un problema que podem tenir de que no arriba la informació com hauria d'arribar a les persones que podrien gaudir, o que no tenen el que seria la facilitat per poder gaudir d'aquest bo social. N'hi ha un problema que nosaltres detectem des d'ABD, que és que tota aquesta complexitat, tota aquesta fiscalització de les dades que necessita per poder gaudir del bo social, doncs fa que moltes persones acabin per descartar poder anar a gaudir del bo social. Llavors ens trobem doncs això, de que n'hi ha gent que al final deixa d'aprovar o deixa d'implicar-se en el que seria l'accés al bo social perquè doncs, té molta complexitat. Llavors nosaltres, també en relació al que comentaves de com veiem nosaltres la col·laboració o no de les companyies, sí que veiem que bueno, les companyies arrel del Reial Decret del 24/2015, arrel de les noves de la pressió també que es pot exercir, van una mica al darrere d'aquesta situació. Sí que és veritat que s'han fet passos cap endavant, de que ara mateix les persones estan més protegides del que podrien estar fa 5 anys, però sí que és veritat que des del tercer sector s'ha de continuar fent feina per implicar i per donar més pressió a totes les companyies per afavorir aquest canvi de model energètic i que pugui ser més accessible el que seria l'accés a l'energia. O sigui, talls no n'esteu detectant, no s'estan produint ja? Talls es detecten i nosaltres com a ABD doncs el que volem posar és l'èmfasi a detectar doncs les irregularitats que es poden produir en moments determinats en les diferents companyies i fer que es compleixin de totes maneres les condicions actuals que n'hi ha a la llei. I també afavoria que aquesta llei pugui ser revisable en el futur, perquè pugui doncs, poder encabir moltes més persones que poden tenir situacions de vulnerabilitat. Sònia, des de Càritas, com esteu vivint tot aquest, tant el bo social com la pobresa energètica en general? Diguem, quins usuaris ateneu, com ho veus? Clar, no se sent? Sí, sí. Bueno, el que estem veient és que els hàbits de consum de les persones han variat perquè, primer, al tenir uns pressupostos més limitats, han de destinar una major part del pressupost familiar a pagar despeses. L'últim informe que va fer Càritas, de la pregunta que es feia de com prioritzen les despeses de la llar, el primer que paguen és habitatge i subministraments. I això el que fa és que els hàbits d'alimentació, per exemple, hagin canviat. Cuinen menys, inverteixen menys diners en alimentació. Bueno, teníem una companya que ens explicava que una fundació del Raval, la gent s'endú el lot que dona al banc d'aliments, però clar, tot el que són llegums ja no les poden cuinar i tenen un veí que és el que cuina per la gent que no pot. Això per una banda. Després també estan variant els hàbits higiènics d'aquestes famílies perquè comencen a reduir el consum d'aigua calenta. Hi ha un bueno, el programa d'infància, tenim un projecte que es diu Paidós, que tracta la pobresa infantil a partir de les famílies, no? I van a uns centres on tenen cuina i tenen bugaderia i tenen, bueno, sala de jocs, total, que les famílies van allà i el que estan veient les treballadores socials és que les famílies que van cada cop porten més roba per rentar allà. Els hàbits higiènics també la gent s'està dutxant en aquests centres. Com afecta això també als adolescents, no? A la seva imatge? Tot això, als nens que no poden fer els deures a casa, primer perquè clar, estan reduint, tenen fred. O sigui, tots, al final és un tema com de dignitat. No? Tots els nens van al col·le, però no tots els nens arriben igual al col·le. Això també fa que el rendiment escolar d'aquests nens es redueixi, més absentisme escolar. Això afecta també el dret a l'educació. Aquests nens tindran menys drets a l'hora de... Bueno, menys drets no, tindran els mateixos, el que passa tindran menys accés, no? I al final acabarà afectant també el seu futur professional, cronificant com sempre la pobresa amb aquestes capes. I volia dir alguna cosa més que ara mateix se m'ha passat. El tema, aquests dies està fent molt fred, diguem, abans ho comentàvem.
Ho esteu notant? És a dir, hi ha més, us està arribant de cop més demandes, més problemàtiques directament relacionades amb el fred? Sí, nosaltres, per exemple, des de les persones que atenem, sí que és veritat que els mesos de més intensitat del fred, de novembre, desembre, gener, febrer, sí que es nota un increment de les persones en relació a la seva situació energètica. I detectem el que comentava, el fet de que moltes persones deixen de o canvien els seus hàbits de cuinar o de dutxar-se pel fet de poder assumir el que són les factures d'energia, que sí que és molt important, i moltes persones diuen doncs, m'estimo més deixar de cuinar que tenir el neguit de que em puguin tallar el subministrament d'electricitat o de gas en aquest cas. I això doncs, també nosaltres des d'ABD doncs, donem aquest missatge clar de que els subministraments estan assegurats i que han de tenir aquesta confiança de que la llei protegeix els subministraments d'electricitat, aigua i gas, en el sentit de que és millor doncs, tenir per exemple la vivenda a unes condicions de temperatura idònies perquè després no t'afecti a nivell de la salut, a nivell de doncs, malalties pulmonars o malalties cardiovasculars, és molt millor el que seria tenir aquesta temperatura que el fet de poder pagar la factura en el moment que t'ho reclama la companyia. Al principi també esmentaves el tema de la burocràcia, no? Que és molt complicat entendre les factures, accedir al bo social, als descomptes. Aquí suposo que hi ha molta feina a fer, diguem-hi, que hi ha molt desconeixement, no? Falta com molta informació. Tinc entès que a Barcelona hi ha uns punts d'informació energètica que funcionen bastant bé. S'ha d'implantar més aquest tipus de servei? És el que feu vosaltres? Sí, nosaltres des dels punts d'assessorament energètic el que fem és aportar tota aquesta informació, desembolicar el que seria la complexitat que té tota la factura energètica, tot el sistema de com es configura aquest preu de l'energia, de manera que sigui molt més fàcil i accessible a tothom i que pugui exactament doncs, pagar per al que necessita. Que no pagui més en qüestió de potència contractada, en qüestió de serveis que no tenen molt clar si ho necessiten o no necessiten, sinó que paguin per allò que realment necessiten. Això per una banda de donar aquesta informació, de l'empoderament a les persones. I també donant tota aquesta informació estem propiciant que aquestes persones puguin ser també massa crítica per poder empènyer a fer aquest canvi de model energètic que necessitem com a societat. En el canvi de model, jo vaig preguntant, podeu anar interrompent, intervenint. En el canvi de model, diguem, hi ha una part que és portar les renovables a les llars individuals, no? Que suposo que no és fàcil. S'està fent alguna cosa en aquest sentit? Hi ha experiències? Des del tercer sector, jo crec que, bueno, com a mínim, nosaltres no coneixem. Sí que és veritat que la Marta ho ha explicat molt bé, no? Que jo crec que això, no? Sobrepassa, no? A la quotidianitat que a nosaltres ens arriba en el dia a dia, però segurament com amb la incidència que això té en el preu de l'energia seria d'aquelles, no? Quan parles de a curt, mig, llarg termini, no? Accions que podem fer, aquestes serien les que a mig termini hauríem de poder empènyer tots perquè el preu de l'energia pugui ser menor. Jo crec que nosaltres el que contribuïm no és tant amb les renovables sinó en el tema de l'estalvi energètic, no? que és per un altre costat. Amb tot, digues. En aquest sentit de les renovables sí que és veritat doncs, que n'hi ha hagut molts anys d'un rum-rum constant que ha acabat doncs, assumint tota la població del fet de que les renovables doncs, no es poden instal·lar, que està prohibit, de que no es pot fer i al final tot això ha sigut condicionat per tots els canvis de normatius, tots els borradors del Real Decret i queda el pensament col·lectiu que està prohibit i que no es pot fer o que és molt car i que és inviable. Sí que és veritat que possiblement no és accessible a tota la població en el sentit que té un import important, però
cada vegada està més al nivell de poder assumir el que seria el preu d'energia que paguen. Llavors sí que des de les administracions s'està fent un esforç i s'hauria de fer un esforç major per poder apropar el que serien les energies renovables a diferents col·lectius. En el sentit que s'hauria també de millorar l'accés i la complexitat també per fer aquest tipus de gestions i que a poc a poc tota la ciutadania veiés que les renovables són una possibilitat. També vull fer l'apunt que no és la solució final, que no podem anar a pensar que les renovables solucionaran tot. Que, quan parlem de canvi de model energètic, doncs el canvi de model energètic s'ha de recolzar les renovables, però no s'ha de fer només això, sinó que s'ha de baixar una mica el que seria el consum global per poder fer que les renovables puguin ser una alternativa. Tornant a baixar la realitat, les dones, el col·lectiu de dones, és el que acaba assumint més la responsabilitat de la pobresa energètica a les llars? Bé, no és només de la pobresa energètica, és a dir, quan parles de pobresa i evidentment un dels factors és pobresa, hi ha feminització de la pobresa. També té molt a veure amb els rols que poden exercir en el domicili i per tant no és tant que qui assumeix, sinó qui realment vetlla per l'economia familiar, no? i les despeses. Sí que és veritat que, com abans he destacat, que les famílies monoparentals, no? que generalment és dona amb fills, és un dels col·lectius amb més vulnerabilitat i justament el bo social no és una... Així com sí que es tenen en compte les famílies nombroses i directament amb el primer nivell, no? de col·lectiu vulnerable no es tenen en compte ni els ingressos, després sí, però amb aquest 25% de descompte no es tenen en compte ni els ingressos, les famílies monoparentals justament en un major risc i que tots els estudis estan dient, quan parlem de pobresa, que són dels perfils de famílies amb més impacte, no es tenen en consideració com a tal. Hi ha algun model a seguir, diguem, que sigui més exemplar en altres països per combatre la pobresa energètica en el nivell aquest més de primera trinxera que esteu vosaltres, diguem? Teniu experiències de referència de fora? Bueno, a la resta d'Europa sí que n'hi ha accions que s'estan fent en el sentit de poder afavorir l'accés a bo social, també en altres subministraments com poden ser el gas natural, que aquí a Espanya de principi només ha fet el que seria l'electricitat, i de poder vincular que seria directament les dades que es tenen per ingressos, per exemple, al fet de poder donar automàticament el que seria aquest descompte a les persones, sense necessitat de passar per tots els tràmits que poden penalitzar que les persones puguin fer tot aquest tipus de gestió. I quin seria aquest país exemplar que estàs descrivint o no és un sol? Sí, per exemple estem parlant de Portugal, que té alguns mecanismes que afavoreixen el que seria aquest avantatge, o França també té algunes accions que poden afavorir. O sense anar tan lluny també podríem comparar-ho amb el que seria algun tipus de model que podria afavorir el fet de les condicions de poder pagar l'electricitat o el gas en comparació amb l'aigua, per exemple. En l'aigua sí que tenim el fet de que paguem pels diferents trams amb més consum d'aigua, paguem per aquest consum excessiu més quantitat de diners, cosa que no passa en el cas de l'electricitat. En el cas de l'electricitat paga el mateix el quilowatt hora d'algú que necessita el quilowatt hora per escalfar-se i dutxar-se que algú que ho fa servir per un hidromassatge. Llavors, en aquest sentit, es podria fer algun canvi normatiu que pugui afavorir a que tothom tingués assegurada un preu raonable el que seria la quantitat d'energia per unes condicions mínimes d'habitatge. I dins d'Espanya, en les diferents comunitats autònomes, hi ha també moltes diferències de normativa? No, al final, com és un mercat únic gestionat des de l'Estat, al final les administracions autonòmiques poden
tenir algun tipus d'incentius que poden afavorir d'una banda o una altra, però realment és més a nivell estatal que es gestiona tot. El tipus de públic que us ve, el tipus de persones amb problemes per pagar la factura energètica, per exemple, ara estic fent una hipòtesi, però són gent que van molt a la bombona de votar, que el preu de la qual també ha anat pujant molt els darrers anys, teniu molta diversitat. La veritat és que hi ha diversitat. Sí que depèn de quin col·lectiu, el votar és un dels elements més que s'utilitza més per les infraestructures, pels tipus d'habitatges on viuen. És a dir, generalment és un habitatge més precari i per tant tampoc té una instal·lació de gas i per tant el que utilitzen és el gas butà, i també és veritat que a vegades tenen l'opció però no el fan servir, compren el butà perquè és la manera de controlar realment què és el que consumeixen, no? Una mica el que deia la Marta. Tot i que a vegades pot acabar sortint més car, també ho apunta l'estudi. Sí, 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 però com acaben dius consumeixo jo i quan se m'acaba, se m'acaba. L'altre no, és més difícil regular-ho. Nosaltres tenim els habitatges que gestiona Càritas que bueno, ja paga l'energia, que primer bueno, el tema del bo social, que les entitats socials titulars d'aquests punts de subministraments no es poden beneficiar del bo social, que això és unes al·legacions jo crec que vam fer tots. No? I clar, nosaltres el que hem vist que a Càritas diocesana a Barcelona, que bueno, amplia, està a l'àmbit de Barcelona i àrea metropolitana. El 2017 es van fer 3 milions d'euros en tema d'ajuts i va pujar en un any el que van pagar en tema de subministraments dels habitatges un 22%. També va pujar un 20% els ajuts que es van donar en alimentació, pel que deia abans, perquè com la gent prioritza pagar primer l'habitatge i els subministraments, estan reduint el tema de l'alimentació. Tipus de també persona o el tipus de subministrament, sí que ens veien el que comentava del fet de que moltes vegades la gent vol tenir un subministrament doncs, que ho tingui clar quan s'acaba, quan no, i a vegades doncs, tot i que no sigui la millor solució, doncs, van a temes de solucions de votar. I en relació al que comentaves també el perfil i el fet de si són més dones les persones que demanen aquest punt d'assessorament o aquesta necessitat, sí que és veritat que és com venint de rols dintre les famílies, d'atenció, són també les persones que bàsicament estan més hores a la vivenda, que fan més tasques de cura de les persones que estan visquent, doncs sí que és la dona, i sobretot a nosaltres, per exemple, el 70% de les persones que estem atenent són dones, i veient també la necessitat de que moltes vegades doncs, aquestes dones que a vegades venen amb famílies de monomarentals que puguin ser vinculades i ateses també dintre del que seria el bo social, que afecta o implica o pot accedir famílies numeroses sense qualsevol, sense el que seria un llindar econòmic, i per exemple altres col·lectius no estan afectats. Llavors sí que veiem que n'hi ha aquest tipus de diferència. L'estudi analitza molt l'increment de la factura dels últims 10 anys, no? Que són els anys de la crisi, no? 2008-2018. Suposo que vosaltres ja teniu una experiència que ve d'abans, diguem. Realment aquests 10 anys són 10 anys negres per la pobresa energètica, o sigui, estem parlant dels 10 anys crítics, diguem. Clar, nosaltres a Càritas fa 40 anys que ja s'estan fent ajuts al tema dels subministraments, però no tenia tanta entitat. Bueno, de fet, ara hi ha una partida només destinada a pagar el pagament d'aquestes factures a partir de la crisi, que comença a venir famílies que en principi estan com més normalitzades, no? Que tenien habitatge, tenien feina. A partir de la crisi i la pèrdua de l'habitatge pels problemes hipotecaris és quan comencen a venir i comença a sortir el tema de pobresa energètica. Fins ara era com el que s'ignora es rebutja, no? O sigui, no sabíem, teníem doncs, gent gran que sí que és veritat que es pagaven factures, que m'explicava una companya una anècdota d'una senyora que anava a casa seva i tenia la tele sense volum perquè pensava que el volum feia que gastés més, no? O sigui, com anterioritzaven el tema aquest de la pobresa energètica. I clar, de l'últim any vam donar 80.000 euros per pagar factures.
veritat el que comentava, que era un tema que es vivia molt de portes cap a dintre, que quedava molt a la intimitat de cadascú de casa seva, més que res per aquesta sensació de que, bueno, si arribo a aquesta situació, possiblement sigui per culpa individual meva del que he fet o deixat de fer. Llavors nosaltres també des d'ABD volem donar aquest punt de coneixement de tot el que està relacionat amb l'energia, en el preu d'energia i en l'accés als subministraments, per també donar aquesta informació perquè la persona tingui aquest coneixement. Nosaltres, per exemple, ens trobem que els tallers que donem, sí que n'hi ha molta gent que comenta això, no faig això perquè llavors tinc que pagar molta energia, i a vegades aquest desconeixement del que està al voltant de tot el tema d'energia és important que es pugui corregir per afavorir aquestes situacions. Una mica el missatge seria que l'accés a l'energia és un dret, no? Que a vegades sembla que no ho tenia assumit una part de la població, no? I que això vagi quallant. Bueno, de fet, jo crec que és el pas que hem de fer, no? És a dir, hem de vetllar i hem de reivindicar que hi ha d'haver-hi una garantia d'uns subministres bàsics per cobrir, sobretot a nivell domiciliari. Entenem que hauríem de diferenciar el que seria el món industrial, per entendre'ns, i el que és domiciliari, que és quan, on estem atenent el col·lectiu que ens adreça, perquè sense això, com veiem, té tota una sèrie de conseqüències, no? Impacte de la salut, impacte en els nostres hàbits, impacte sobre els drets dels infants, els que estan en aquestes famílies. Clar, un 21% d'IVA amb un dret bàsic, ja veiem que aquí alguna cosa ens falla, no? I per tant, segurament aquest llindar, aquest mínim, no? Hauríem d'estar tots d'acord de què és la cobertura bàsica, i a partir d'aquí, evidentment, haver-hi un esglaonat. Molt bé, si us sembla bé, entrem una mica a fer el debat, donem la veu al públic per si hi ha preguntes. Us demanaria que féssiu, que us identifiqueu quan feu preguntes, que siguin el màxim de breu possibles i que identifiqueu la persona a la qual va adreçada. Si algú vol obrir foc. Molt bé. Soc Maria Assumpció Tovella, de Salut Mental Terrassa. Volia preguntar-vos si això que Endesa ara fa una propaganda de que es poden tenir 2 hores cada dia sense cost, si tu vas allà i dius: jo vull que cada dia aquestes 2 hores siguin gratuïtes. I és un contracte que et fan, però que només hi poden entrar gent amb uns recursos mínims. Coneixeu això? Sí, al final les companyies com Mercat Lliure, que dintre del mercat d'electricitat està el mercat regulat i el mercat lliure. Dintre del mercat lliure n'hi ha fins a 100 comercialitzadores. Cadascuna et pot donar una sèrie de condicions que et poden afavorir o no. I, per exemple, una companyia és Endesa, que et pot donar aquesta possibilitat de 2 hores gratuïtes. Clar, després has de mirar realment si n'hi ha 2 hores gratuïtes, possiblement la resta de les 22 hores del dia tingui un preu determinat. Em compensa o no em compensa? Has de veure exactament totes les condicions per si és una situació que a nivell del dia a dia em pot compensar econòmicament o no. Llavors sí que és possible, sí que es donen aquestes ofertes, i és qüestió de saber totes les dades, totes les condicions, per acabar d'avaluar si és possible o no. Sí, nosaltres des d'ABD, des dels punts d'assessorament energètic, sí que donem aquest punt d'informació de dir, vale, en la seva situació i en els seus consums, en els seus hàbits, aquesta oferta, per exemple, que pot plantejar, podria ser adient o no. Doncs mira, doncs té aquests avantatges i pot tenir aquests inconvenients. Pot tenir l'inconvenient que possiblement també tingui associat algun servei extra, que pot tenir el que seria un preu més alt a altres franges horàries, i això al final pot implicar a la llarga un preu més alt. Llavors sí que donem aquesta informació perquè al final la persona tingui la informació suficient
per decidir si fa una cosa o fa l'altra. Més preguntes? Aquí demanen la paraula. Hola, jo sóc Núria Sales, vinc de l'entitat ABD, d'Associació de Benestar i Desenvolupament. I jo més que una pregunta és una reflexió, no? És a dir, fa uns quants anys que parlem de pobresa energètica, dels drets als subministraments, i la meva reflexió seria, com a entitats socials, que tenim també una responsabilitat evident i que estem treballant aquest tema, és quins companys de viatge també ens enduem amb nosaltres. És a dir, som també nosaltres, d'alguna manera, reforcem aquest oligopoli que d'alguna manera el que fa és perpetuar la pobresa energètica, o d'alguna manera ens estem associant i estem treballant i dins de la nostra elecció com a consumidors també que som, evidentment, doncs estem reforçant el mercat doncs més eficient, més econòmic, més net, més eficient, més de proximitat. Llavors jo faria una reflexió en veu alta, no? De dir, nosaltres com a defensors dels drets dels subministraments de les persones, també hauríem de ser conseqüents a l'hora doncs d'associar-nos i de treballar a partir de la nostra capacitat de contractació i també en el nostre suport amb aquestes empreses i entitats que des del territori estan treballant doncs per aquest canvi de transformació del model energètic. Ja està, gràcies. No sé si teniu res a afegir. Crec que l'informe d'avui va molt en aquesta línia, no? De fer una mica de conscienciació i de lobby, no? per transformar la situació general, no? Diguem aquesta situació més de monopoli camuflat, no? Una mica a vegades. Més paraules? Bueno, primer vull felicitar-vos a la taula per sobretot pel títol del debat, no? El preu de l'energia. Jo voldria només posar sobre la taula dos punts. Crec que heu comentat que un dels àmbits eren les persones majors de 65 anys. Jo puc confirmar que estan molt invisibilitzades i que són persones amb una cultura molt d'estalvi i que realment no emergeix el que passa en aquests domicilis amb la porta darrere la porta, no? I aleshores, quan públicament els mitjans de comunicació parlen de que hi ha pensions, que la mitjana està en 900 euros, 900 i picos, gairebé 1.000, jo podria dir que la mitjana, les pensions no són aquestes, no? Algunes no arriben als 700 euros, són 600 i alguna cosa, i les no contributives de 389, per tant, per poder pagar tot el que són despeses i consums es fa difícil. Per tant, felicitar per seguir lluitant, no? I crear aquesta massa per poder incidir. I després hi ha un altre tema, de que amb els serveis d'atenció a persones, que poden ser com doncs, residències i centres de dia i centres ocupacionals amb temes de discapacitat, els que estan en àmbits territorials de muntanya, el gas propà està 3 cops molt més elevat que el gas natural. I el preu plaça d'aquests serveis és el mateix que aquí a Barcelona, com a una zona rural com pot ser l'Alta Ribagorça. Per tant, l'estructura de costos es pot desviaixar amb el que és el preu plaça. Per tant, en una zona de muntanya el gas pot ser 30.000 euros molt més car que aquí a Barcelona. I per què? Perquè el consum als àmbits territorials on fa molt fred, la calefacció, el gas o la llum, s'utilitza durant molts mesos a l'any. Per tant, jo penso que aquí tenim un problema real de debat amb l'administració, de que s'ha d'adaptar quan més anem encaminats amb aquest enfoc d'atenció centrada a la persona, realment que es faci real també amb els territoris, no? Perquè sempre tenim la mirada en poblacions o en habitatges de ciutat i també tenim els territorials que ningú els visibilitza i estan patint força. Gràcies. Sí. Ja, totalment d'acord, eh? Vull dir que així com també és una reivindicació, no? Que com a taula vam estar treballant amb la proposta d'un bo social a nivell de Catalunya, no? I que dèiem que s'hagués tinguessin en compte tant les zones climàtiques, perquè no té res a veure el consum de Barcelona ciutat, doncs el Pirineu, i fins i tot un tema d'estacionalitat, no? Perquè hi ha èpoques on hi ha molt més consum que en altres. Jo crec que és important, pues això, no? És sortir de l'anècdota del cas individual, sinó i fer, no? Com que és el debat públic i tenim la complicitat de tots perquè afecta de forma transversal amb tot, no? I per tant, com deia, des de l'atenció als serveis, des de quins costos tenen i poder fer una variabilitat, el pa per tothom no ens serveix.
No, no, surts de Barcelona i hi ha 5 graus de diferència, ja només la Meridiana enllà, vull dir que és així. No, qui més? Hi ha més paraules demanades? Sí, Marta Reventós, voluntària de FATEC. Nosaltres tenim un projecte per la reducció de la pobresa energètica del col·lectiu de la gent gran i aleshores... Perdó. I bé, en l'aplicació i posada en pràctica de la reforma del bo social des d'octubre, bueno, pues hem observat tota una problemàtica, aleshores volia saber si està prevista alguna iniciativa per part de la taula o de, bueno, de l'entitat que sigui per demanar una reforma que disminueixi o elimini aquesta discriminació que del nou bo social que deixarà molta gent fora, que no assimila les pensions no contributives i de viduïtat amb les de jubilació i incapacitat, en fi, per solucionar una mica aquestes mancances que estem observant. Gràcies. Bé, com a taula encara, vull dir que és un dels temes que està sobre la taula de poder debatre, de fet després tenim a continuació un grup de treball que d'habitatge i de pobresa energètica i anirem valorant sobretot quin és l'impacte, doncs, com dius, no, d'aquesta aplicació. Encara hi ha alguns buits, no? També és veritat que tampoc ens ajuda la situació que tenim a Catalunya en quant a tramitació i quant al govern i que per tant a vegades també en els tràmits aquí se'ns estan agilitzant i per valorar després l'impacte en els nostres col·lectius. Estem d'acord que no és la solució, que ens ha generat nous buits aquest bo social i hem de veure realment, doncs, quina és la resposta que es donarà. Però avui per avui encara no tenim la línia dibuixada, però sí que està sobre la taula. Sí, sí que és important això, veure l'impacte de quanta gent queda fora, veure el tant per cent i quins col·lectius són aquells que no poden acollir-se al bo social i a partir d'aquí, doncs, ja començar a fer accions per poder, doncs, fer propostes per veure com aquests col·lectius es poden afegir al bo social, ja sigui electricitat o a possible bo social d'altres subministraments. Molt bé. Donant resposta una mica a la companya i en relació també al bo social i amb la Susana vam estar-hi treballant en una proposta que des de la taula fèiem d'alguna manera al govern central, que és qui té la competència en energia, de dir quin és el bo social que nosaltres com a entitats del tercer sector social a Catalunya i junt amb altres agents de moviments socials, etc., creiem que hauria de ser per donar resposta i cobrir, doncs, les necessitats dels col·lectius als que nosaltres ens devem, que són les persones més vulnerables. Evidentment, el bo social que finalment va resultar del Reial Decret deixa molt que desitjar del model que nosaltres vam proposar, no? Però més enllà d'això i donant resposta a la companya amb el tema dels pensionistes, clar, fins ara el bo social que nosaltres teníem i des de les entitats com ABD o com d'altres entitats que esteu al territori que s'està treballant el tema, teníem la possibilitat de poder passar totes aquelles persones que no complien els criteris estrictes de bo social amb el tema de potència. És a dir, nosaltres el que fèiem és no compleixes els criteris, no pateixis, et baixem la potència, t'ajudem d'alguna manera a assumir altres hàbits de comportament, però així ja estàs protegit i tens automàticament un 25% de descompte. Què ha passat? Que amb el nou bo social aquesta trampa, si en podem dir-ne trampa, ja no la tenim. I per tant, o compleixes rigorosament els criteris o a la que tinguis un euro més de renta ja l'has fumut. De fet, els pensionistes a dia d'avui a Catalunya no els podem passar com a pensionistes, els hem de passar per renda. I això és una cosa que ens estem trobant dia a dia des dels punts d'assessorament energètic. Llavors, d'alguna manera, nosaltres, amb la proposta que també llançava l'Antonio i m'hi sumo completament, és dir, escolteu, emmirallem-nos amb el país veí, no? Tenim aquí Portugal, que el que fa és un creuament de dades automàtic a nivell d'Hisenda i protegeix automàticament els col·lectius vulnerables, siguin de la situació familiar que tinguin, a nivell, doncs, si són monoparentals o si són X. El tema és de dir, tenim les eines, doncs, perquè no les tirem endavant, no? Perquè no les assumim. Ja està. Sí, sí, estem informatitzats i en xarxa i tot, però no, per lo que és important no es fa servir. De fet, el que podríem dir és que el bo social
tal com està ara, hem reculat molt, no? A la pràctica. Per tant, vull dir, això, aquest seria un dels missatges importants, no? Trobo. Amb algunes coses sí, com deia la Núria, amb altres hem ampliat, és a dir, jo crec que no, sí, ara hi ha una graduació, potser hi ha un tema de renta, però ens hem perdut altres, no? I al final és aquest, dius, ostres, hauria de ser un avanç, no? I sobretot, per exemple, ens preocupa molt els que són d'extrema vulnerabilitat, no? que estan condicionant a que els ajuntaments paguin el 50% de la factura, és a dir, un dret no el pot supeditar a una partida pressupostària que és diferent a cada municipi. I que per tant això ja genera des del minut 1 una desigualtat territorial i de drets. Per tant, aquí ningú vetlla pel meu dret ja amb la situació d'extrema vulnerabilitat perquè depèn exclusivament d'una partida pressupostària. Jo crec que aquí sí que hem perdut molt perquè tenim a la llei catalana en el qual no, estava clar que no es podia haver-hi tall de subministrament quan la persona estava, no, ni que sigui per servei social designada com un col·lectiu vulnerable, i ara depenem justament de que hem de destinar una partida pressupostària a l'Ajuntament. Clar, això, doncs amb aquesta reivindicació que dèiem aquí, jo crec que hem sigut aquí clarament un pas enrere. Sí, en relació al bo social n'hi ha doncs, conceptes que sí que s'han anat a un camí positiu, el fet de començar a parlar de diferents rentes, tot i que aquesta renta és baixa i n'hi ha molta gent que queda fora. Es comença a parlar d'una quantitat mínima d'energia que està assumida, tot i que aquesta quantitat mínima d'energia, el que comentava, al final no té en compte l'estacionalitat, ni té en compte el territori, ni el que seria la zona climàtica, però ja es comença a parlar d'una quantitat mínima d'energia per assumir que això pot anar més enllà després perquè sigui aquesta quantitat mínima que estigui protegida per una, o que tingui un preu diferent, que això seria algo a tenir en compte en el futur, però sí que és veritat que n'hi ha altres temes que no estan resolts, com per exemple el que comentava també la Núria, el fet de que possiblement una persona que queda per poc fora del bo social, al final en la seva factura acaba ella assumint part del cost del bo social, perquè el cost del bo social ho paguen totes les comercialitzadores per contractes que tenen en les persones. I llavors al final jo com a persona que per poquet no puc accedir al bo social, al final acabo pagant i aportant els meus diners al que seria aquest bo social, per exemple, que arriben col·lectius com famílies numeroses sense cap tipus de limitació de renda que possiblement doncs, podrien estar d'una manera millor acotada. Això de les famílies nombroses ja passava amb l'anterior bo social? Bé, jo preguntava a veure quan s'elabora tot aquest tema del bo social o el model energètic, etc. Qui hi participa? Ella ha dit que vosaltres vau fer una proposta, però sembla que no hi ha prou força per part o de les entitats que defensen els més vulnerables, etc. Jo penso que una vegada va sortir els socialistes que defensaven que hi hagués una part que fos gratis, podríem dir, no? No sé si us recordeu, el Sebastián, que havia estat ministre amb el Zapatero, defensava això. Llavors, a l'hora de fer aquest model nou, que sembla que s'ha tirat enrere, quin paper hi van jugar els partits polítics? O qui és que té tanta força? O és que les entitats no en teniu? O què és el que està passant? Perquè això està força malament, semblaria, no? És que nosaltres aquí a Catalunya no hi ha les competències per regular el bo social. Per tant, nosaltres vam formar part d'una taula que no només érem entitats socials, sinó que hi havia administració, hi havia el govern, ho liderava des del Departament de Consum de la Generalitat de Catalunya, hi havia administracions locals, hi havia diferents departaments de la Generalitat, hi havia entitats, i vam fer aquesta proposta que deia la Núria i es va elevar a Madrid, on es va debatre i es va aprovar en Parlament. I per tant aquí els partits polítics evidentment podien dir la seva, però
aquí sí que nosaltres ja no està a les nostres mans. El problema és que la competència, com hem dit abans, és estatal i nosaltres podem incidir, podem vetllar perquè cada cop, com dèiem, no, la massa crítica en el qual som crítics sobre les propostes que ens han aprovat, doncs, ho puguem aflorar, puguem trobar els mecanismes per reivindicar. Un espai com el d'avui és una manera de reivindicar en allò que no estem d'acord i poca cosa en aquests moments podem fer més que continuar en aquesta línia. A nivell dels partits polítics segurament doncs ells també hauran de fer el seu posicionament. Nosaltres els hem d'anar explicant. Mira, per donar-te resposta, mentre nosaltres estàvem en aquesta taula ja se'ns va dir des de la Generalitat, i si ho recordem amb la Susana, que el Partit Socialista Espanyol, el Partit Socialista Obrer Espanyol i el Partit Popular ja havia tancat un preacord de vot social. És a dir, nosaltres estàvem tancats preparant la nostra proposta, la nostra, tots d'alguna manera, per elevar-la a Madrid, però a porta tancada i sense tenir en compte cap més opinió que no fos la seva, des del Partit Socialista Obrer Espanyol i des del Partit Popular ja havien pactat un bo social com el que tenim a dia d'avui, que deixa molt que desitjar. Sí que és veritat que té raó la Susana que en alguns casos, per exemple, a nivell progressiu o de tenir en compte la renda, sí que és millor que l'anterior bo social, però clar, hi ha moltes altres temes, per exemple, la fiscalització de la unitat familiar. Fins ara, en el bo social, només havies de demostrar la situació, que ja és prou perquè és aquesta fiscalització contínua de la pobresa que tenim, la de la persona individual que demanava sol·licitant del bo social. Ara amb el bo social és que haig de fiscalitzar la unitat familiar completa. Amb tots, tots els membres de la unitat familiar han de demostrar quina és la seva situació. Per tant, d'alguna manera, si ens preguntes quina és la posició dels partits polítics, la dels majoritaris del Partit Socialista Obrer Espanyol i la del Partit Popular va ser molt clara i és la connivència amb l'oligopoli fent un bo social com el que tenim a dia d'avui, doncs que deixa molt que desitjar. Sí. Lluís Puigdemont, de Fundació Sergi de Girona. Seguint una miqueta amb aquest fil, sí que per la vora dels partits polítics, però i les entitats socials a nivell de tot l'Estat, que també com a Catalunya estem treballant amb el tema doncs, de l'accés doncs, a una reducció de la despesa en temes energètics, hi ha algun tipus de moviment, hi ha algun tipus d'acció per poder, malgrat veient com s'estan comportant els partits polítics, però com que hi ha uns impostos imposats des de l'Estat espanyol, podem fer alguna cosa a nivell estatal per poder mobilitzar-nos una miqueta més? Com ho veieu? Van sortir el que serien iniciatives i plataformes. N'hi ha, per exemple, la plataforma per al nou model energètic a nivell estatal que doncs, aporta una sèrie d'idees i conceptes per poder modificar el que seria tot aquest engranatge de funcionament del sistema. Per acabar d'arrel, bueno, per canviar d'arrel el que seria aquests condicionants que fan que al final el preu de l'energia pugui doncs, condicionar el dia a dia de les persones en el seu ús energètic. I també surten altres iniciatives, tant des de el que serien les entitats socials com des de els propis col·lectius ciutadans, com poden ser diferents cooperatives que poden afavorir el que seria aquest canvi de model energètic dintre del petit marge que ara per ara n'hi doncs, ha en el que seria en el sector energètic. Però sí que és important doncs, el que comentaven, doncs, crear tota aquesta massa crítica, conèixer realment què es fa actualment i què implica de cara al present i de cara al futur, perquè no perdem tampoc de vista el fet de que aquests condicionants energètics, si continua igual, d'aquí a 5, 10, 15 anys seran encara pitjors. La situació energètica de futur no té unes expectatives que siguin molt, molt positives en el sentit d'accés a l'energia, en el sentit de possibilitat de tenir aquest sistema energètic que pugui ser fiable
i en el sentit que nosaltres tenim una dependència energètica molt alta. I sí que cada vegada s'estan fent passos cap al canvi d'aquest model energètic. Molt bé, moltes gràcies. Em sembla que no hi ha més paraules demanades. Sí, n'hi ha una més allà, potser, no? Doncs hem arribat de fet a l'hora final. Moltes gràcies, Susana, Antonio, Sònia. Moltes gràcies a la taula del tercer sector i a tots els que heu vingut i heu participat. I us emplacem a la pròxima, que no sé quan serà, però que serà. No sé, i ara hi ha un esmorzar baix per qui vulgui per seguir xerrant d'aquests temes. Bon dia a tothom.